i en el mapa polític, i si em permeteu explico molt ràpidament la meva teoria al respecte. No? Jo crec que el centre de gravetat de la política catalana sempre s'ha avaluat per dos eixos, no? Esquerra dreta i Catalunya Espanya. Això és una... I els partits polítics s'han anat situant en aquests eixos amb petites variacions en funció del moment si estaven al govern o oposició, segurament, etc etc. Molt bé. Jo crec que en aquests moments l'eix, o sigui, s'ha decantat tothom, menys el PP, que el PP és un partit que no és catalanista, òbviament, però tots els altres partits, l'eix Catalunya-Espanya s'han desplaçat absolutament. Tots els partits de Catalunya són avui més catalanistes que fa uns anys. I d'això n'estic absolutament convençut. Per tant, si l'eix s'ha desplaçat, no és només un eix polític el que es desplaça, és un eix social. I per tant, això també té conseqüències. I crec sincerament que entre això, per una part, i per altra part, que canviaran les maneres de fer política, sorgiran noves fórmules associatives, la gent participarà d'una altra manera, en els propers anys a Catalunya assistirem a canvis molt importants. Estic convençut.